Amb l'objectiu de treballar per un govern més obert, l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant han posat en marxa el projecte Altaveu Ciutadà. Aquesta eina de participació ciutadana consisteix en posar a disposició dels veïns i veïnes que voluntàriament vulguin participar una plataforma on puguin expressar la seva valoració i opinió entorn les accions que va realitzar l'Ajuntament, així com també sobre les problemàtiques i necessitats del municipi. Altaveu és una eina de participació ciutadana i el que es pretén és obrir l'Ajuntament a la gent. No? Bàsicament doncs, sabem que estem en uns períodes, en uns temps doncs, molt convulsos, on la gent doncs, és molt crítica amb les institucions, doncs ja entenem que les institucions no són uns eines tancades i hermètiques, sinó que la gent ha de poder participar, ha de poder opinar i ha de poder sentir-se partícip del que està succeint a la casa seva, no? I aquesta és la voluntat de l'Altaveu. A través d'una plataforma en línia s'aniran incorporant periòdicament, cada 3 o 4 mesos, diferents formularis que els voluntaris i voluntàries que formin part del projecte podran contestar dins d'un termini determinat. Els resultats i les diverses qüestions obtingudes seran avaluats per una comissió de treball interna formada per tècnics de diverses àrees del consistori. Per altra banda, els ciutadans també podran fer arribar els seus dubtes o qüestions concretes que es contestaran amb la màxima rapidesa possible. Que un pugui preguntar de forma immediata alguna qüestió, que evidentment doncs, es mirarà que sigui, insisteixo, respost amb una certa celeritat i que sigui de forma totalment tècnica, és a dir, no es tracta de que és una decisió política, sinó que bàsicament doncs, el que es vol o que es pretén doncs, que la resposta sigui immediata i que no tampoc no hi hagi, no es doni peu, diguem-ne, als rumors o a les opinions infundades o que no compten la informació suficient i aleshores doncs, a vegades el que crea això és desinformació. No? I després, les qüestions, insisteixo, de les onades, ja són les qüestions que els propis serveis també municipals de forma induïda preguntaran a la gent, o que diguem-ne alguna qüestió que hagi sorgit, insisteixo, que tingui un gruix més important i que no es pugui respondre doncs, en 24 hores, doncs evidentment això s'haurà de vincular, doncs, s'haurà d'estructurar unes preguntes, unes qüestions, i és això el que es preguntarà a la gent. Aquesta iniciativa ha estat promoguda per l'Ajuntament del municipi i és gestionada a través de l'empresa Ceres. D'aquesta manera, en tot moment es garanteix la confidencialitat de les dades dels participants i l'anonimat de les seves opinions. En aquest procés també el que cal assenyalar és que és un procés totalment anònim i que aquest anonimat se preservarà sí o sí, no? I que pot participar tota persona doncs, empadronada al municipi que tingui 16 o més anys d'edat i com he dit abans doncs, ens interessa doncs, també que es conèixer l'opinió de tothom, és a dir, tant dels més joves com dels adults com de la gent gran i per tant doncs, tothom pot ser partícip. Actualment el projecte es troba en un procés d'informació i selecció d'una mostra representativa de tots els segments de població, la qual constarà d'uns 80 col·laboradors. Ara ens trobem a la fase d'inici d'aquest projecte i bàsicament el que es tracta és d'animar i de fer una crida a la gent doncs, que participe, que s'involucre i que se senti que per afectada. No? El que es tracta és de que perquè la informació que ens arriba a l'Ajuntament doncs, sigui una informació més plural, més diversa, doncs, hem de tindre l'opinió de molta gent, no? De molta gent, de tots els nuclis de població, de tots els segments d'edat i per tant el que jo voldria fer des d'aquí doncs, és fer una crida que tothom s'anime i que vegi doncs, que té una part positiva de sentir-se partícip del que està succeint al seu poble i l'altre també de fer les qüestions i de rebre la informació del que s'està fent o que es deixa de fer. El termini d'inscripció finalitza el 15 de gener i pot participar qualsevol ciutadà major de 16 anys resident al municipi que vulgui participar voluntàriament en aquest projecte durant el període aproximat de 2 anys.